El PP balear diu que Esperanza Aguirre parla des del desconeixement de la realitat quan diu que els nous dirigents del partit volen catalanitzar les illes. Bio Company té previst parlar avui amb ella per aclarir els dubtes que pugui tenir. El PP parla de desconeixement de la realitat davant aquestes paraules d'Esperanza Aguirre. Desgraciadamente, parece ser que los nuevos dirigentes del Partido Popular de Baleares quieren catalanizar las islas. No quieren que se enseñe en español. Qui fou president de la formació Les Balears, Joan Huguet, ha advertit en una carta a Aguirre que certes persones sense escrúpols la podrien utilitzar donant-li informació falsa i que no es correspon amb la realitat. Primer, llegeixi el test definitiu quan el tingui, que no hi haurà cap problema, que li passarem, i que després, una vegada l'hagi llegit, segur que compartirà la voluntat de tots els afiliats de les Illes Balears d'haver triat aquest model. Des de l'entorn de Bauzà, avui treien ferro la qüestió. Me sap molt de greu haver de discrepar de la senyora Esperanza Aguirre, però jo crec que les ponències que es van aprovar, que claríssimament que el Partit Popular és un partit constitucionalista, un partit que defensa les nostres modalitats i que defensa el sentit comú de les nostres illes. El nou president del partit, Biel Company, no ha parlat del tema al Parlament, però ha dit que es posarà en contacte amb ella per aclarir-li qualsevol dubte de la ponència que es va aprovar.